El principal focus del coronavirus està a l'Anoia. Aquesta comarca és la que està patint més. Tres veïns majors de 70 anys han mort per la pandèmia i els casos positius han passat en poques hores de 20 a 49. La majoria, personal sanitari, perquè l'origen del brot, Sergi Ador, de Canal Taronja, com ens explicaves, és l'Hospital d'Igualada. Sí, de fet, va ser una professional sanitària que va provocar aquest contagi, aquest brot en aquest hospital d'Igualada que, com deies, ja puja aquesta xifra de 49 persones positives per aquest coronavirus. Una professional del món de la salut que, expliquen, no havia estat en els darrers temps en cap país de risc de patir el coronavirus ni tampoc havia tingut contacte amb cap persona que patís el Covid-19. Conseqüències que hi ha hagut aquí a la comarca de l'Anoia. Ahir a la tarda, ara ja, a partir de demà, es tanquen tots els centres educatius de Catalunya, però ahir a la tarda els primers en tancar, des d'avui i en els propers 14 dies, han estat 39 centres educatius de 5 municipis d'aquí, de la comarca de l'Anoia, a la Catalunya Central. Concretament, les escoles Bressol, les escoles de primària i instituts, i el campus d'Igualada, també de Jorba, Òdena, Vilanova del Camí i Santa Margarida de Montbui. Un exemple és l'escola Dolors Martí i Badia, d'aquí d'Igualada. Tenim a la seva directora, Rosa, molt bona tarda. Com veu prendre aquesta decisió, quan us veu assabentar d'aquesta decisió ahir a la tarda, quan es va conèixer aquest brot de coronavirus, com veu actuar? Bé, va ser per les xarxes, jo concretament per una trucada de la cadena SER que em van dir que sí, ho sabia. Llavors em vaig connectar i, ja vaig veure que sabia, que hi havia aquesta... aquest brot. I a partir d'aquí vam anar parlant amb el grup, tenim un grup de directors d'aquí d'Igualada, llavors ja ens van trucar des del Departament d'Educació que formarien un grup per anar-nos avisant el que... Com evolucionava, Sí, què havíem de fer, com havíem d'avisar, va ser... Nosaltres vam acabar enviant a les famílies el correu, per correu i per WhatsApp, la informació eren quasi bé dos quarts... Passats dos quarts d'11 vam enviar la informació i bé, clar, esperant que ens enviessin des del departament la informació real, no? Perquè era tot... De vegades t'arriben més les coses per la xarxa que no pas per la realitat. Molt breument, Rosa, a partir dels docents, com actuareu? Vosaltres podreu anar a aquesta escola? Tenim ordres de... El centre ha d'estar tancat, no hi ha ningú en aquests moments, ha hagut de tancar avui. Ni conserge, ni pas, ni neteja, ningú, i nosaltres tampoc hi podem ser. O sigui, com quan hi ha una vaga o hi ha serveis mínims i hem de ser, ens han dit prohibit estar als centres. I bé, igual que tots aquests alumnes. Rosa, moltíssimes gràcies. Ho dèiem, també als alumnes, i a partir d'ara els pares el que hauran de fer és buscar una alternativa per a aquests nens. Jo no sé si en el teu cas, Mireia, tu et podràs organitzar amb les criatures. Sí, la veritat és que sí, que jo tinc la sort pel meu horari laboral i per la meva família, que jo el puc, gràcies a la meva feina, deixar-lo a casa dels meus pares i... La teva feina professional sanitària d'aquí de l'Anoia, com esteu els professionals sanitaris d'aquí, no? Tu treballes amb ambulàncies. Doncs amb molta prudència i tota precaució és poca, perquè si es pot evitar la propagació d'aquest virus que va molt ràpid, doncs tot sigui benvingut. Com esteu els veïns de l'Anoia, no? Quina és la sensació que respirava avui pels carrers, David? Doncs a respirar, jo a primera vista, amb molta tranquil·litat, no? Molt sentit comú, la gent jo crec que s'està conscienciant per prendre mesures per evitar el contagi. Sí que estan els carrers més buits. Sí, la veritat és que sí, que avui ha sigut molt fàcil aparcar, quan normalment és bastant complicat, i l'ambient que respira al carrer és de buidor. A més, també aquest brot de coronavirus provoca que es cancel·lin moltíssims actes, moltíssimes activitats. Es cancel·larà la mostra d'Igualada, també la fira d'ensenyament i actes, per exemple, que havíeu mogut des de les AMPAs de pares. Ara toca mesures preventives, eh? Sí, sí, a més, seguint l'ordre de l'Ajuntament i el Departament de Salut. Nosaltres, per exemple, el dia 20 hi ha lliure disposició, totes les activitats s'han cancel·lat. I tenim el dia 22 el cross, clar, és una carrera a l'aire lliure i, evidentment, l'ajornarem cap a una altra data. S'hauran d'anar buscant noves dates per tot plegat, no? Per fer front a aquest coronavirus.
com reaccionareu, no? Hi ha alguna sensació de si us heu de quedar a casa confinats perquè es pugui estendre aquest brot, o sembla que està tot molt concentrat a l'hospital? Bueno, de moment pot estar concentrat a l'hospital, però això és avui, demà pot ser diferent. Jo crec que, i torno a repetir, que tota precaució és poca i s'ha de fer cas a les autoritats sanitàries. No ho diuen perquè sí, ho diuen per alguna cosa. Molt breument, David. Exacte, sí, sentit comú, explicar-li a la canalla que tranquil·litat, agafar les precaucions, rentar mans, bueno, a l'escola ja això ja s'ha fet, i continuarà la vida el més normal possible. Doncs amb això ens quedem. Moltíssimes gràcies als dos. I hores d'ara, aquí a l'Ajuntament, Pere, estan reunides doncs les autoritats d'aquests 5 municipis afectats per decidir quines seran les pròximes mesures preventives per aquest brot de coronavirus, que és el més gran que afecta a Catalunya, aquí a la comarca de l'Anoia. Gràcies, Sergi, a tu i a tots els companys de Canal Taronja, que aquests dies esteu fent molta feina també per informar sobre aquesta pandèmia. Gràcies, de veritat.